Bé, senyor Monasterio, ens presenta el Dream Team de la neteja amb aquest contracte que ha estat elaborat pels serveis tècnics i després d'un procés complicat, ple d'incidències i amb un historial que realment és, no vull dir dramàtic, però sí, la veritat, molt complicat en aquests darrers 4 o 5 anys. En qualsevol cas, bé, el que ha explicat vostè és evidentment el contingut d'aquest contracte, i vull recordar que la posició del nostre grup ja durant la passada legislatura era totalment contrària, i així ho vam manifestar en el programa electoral, a la privatització del servei, i de fet nosaltres sempre hem apostat per la remunicipalització del servei de neteja. Per tant, evidentment no estem a favor d'aquest contracte i votarem en contra. Una altra cosa és que podem analitzar el contingut del contracte. Nosaltres el que veiem aquí és que evidentment amb més de 6 milions i escaig d'euros que costarà aquest contracte, la veritat és que vostès aposten, o s'ha apostat des de la casa, per afegir més diners per millorar el servei, i això ho qüestionem molt seriosament. Per què li dic això? Perquè aquest és el comodí que s'ha fet servir durant molt de temps, el nou contracte. És el comodí per justificar la situació amb la qual ens hem trobat. Jo no dic que vostès no hagin fet esforços per intentar solucionar un tema que ve de llarg, però jo crec que hi ha una certa incoherència en un discurs que es sosté per part del govern en què el problema de la neteja es resol afegint més diners en un contracte i donant aquests diners a una empresa que ja estava contractada prèviament, que ha guanyat el concurs, legítimament. I en qualsevol cas vull recordar també que algun dels continguts que surten en aquest contracte, com és el tema de la conscienciació, de la campanya, també sortien en el contracte anterior, i això ens planteja també seriosos dubtes, no? Perquè realment el que hem vist en aquests darrers 4 anys a Sitges és que el problema de neteja s'ha convertit en un dels problemes, per no dir el problema més important d'aquest poble. Tant de bo que això millori. No és el nostre model i per tant el nostre vot serà desfavorable. Moltes gràcies. Bueno, no crec que nosaltres hàgim privatitzat el contracte, però el que sí que també li puc assegurar és que nosaltres ja estem començant a treballar en el posterior contracte que vindrà després d'aquest. La convido a parlar-ne i tal. I nosaltres no ens tanquem al tema de la municipalització o la mancomunització dels contractes. Té tot el meu suport i podem parlar-ne quan faci falta. Agraeixo les seves paraules i me n'alegro d'aquest possible canvi de model. Llegint el plec i les parts del contracte, mirin, nosaltres no veiem clar que hi hagi una voluntat molt clara i molt manifesta de tractar la gestió de residus com una part mediambiental. Excepte parlar d'algun vehicle elèctric i alguna coseta més, que no entraré en el detall. Penso que tot plegat no s'adequa en aquests moments al moment d'emergència climàtica. Arriba tard i està potser en algun aspecte desfasat, perquè la gestió de residus no és només recollida de brossa i neteja. Podria posar molts exemples, no? Però aquesta empresa de la que està, diguéssim, escollida per tirar endavant aquest contracte està on està en aquests moments, en un carrer ple de taques d'oli, amb vehicles en mal estat, amb una situació que hem denunciat una vegada i una altra en els plens, i creiem que això és un exemple del que estem dient. Després també no acabem d'entendre per què no hi ha dates d'implantació de moltes de les accions, ni que reculli a la memòria el manteniment dels contenidors. Si una cosa de vegades s'ha reclamat des de... jo no l'he vist, és precisament el canvi immediat d'un contenidor trencat. I després que no hi havia... després ha anat millorant la situació, però és una realitat que ens hem trobat en aquests darrers anys. Pel que fa a la recollida comercial, s'observa per nosaltres una inconsistència, i el que vehicle addicional que ofereix TESPA per la recollida fora de l'horari nocturn als carrers del centre, que és de menors dimensions, que els sol·licitats, està adscrit a fraccions diferents que es recullen als mateixos horaris. I això s'ha valorat negativament. I pel que fa al temps de treball, també s'ha valorat negativament els destinats a la recollida del centre en el que es proposa uns rendiments de treball millorables. I el global d'aquest apartat ha estat puntuat com a excel·lent. Això és el que no acabem d'entendre, no? Em sembla que és una incoherència. La puntuació màxima rebuda per l'empresa és un 4. Per això preguntem per què s'obté aquesta màxima puntuació en el global amb aquestes crítiques. Gràcies. Senyor Gasulla, el tema del canvi de contenidors està contemplat, ja no el canvi, sinó el manteniment. És a dir, si cau un tornillo s'ha de reposar, si no es pot arreglar s'ha de canviar.
i es demana un estoc, em sembla que és, ara parlo de memòria, d'un 5% de contenidors nous en estoc preparats perquè en qualsevol moment s'hagin de canviar. Això ja són coses molt tècniques, molt així, que s'han anat aportant a mesura que en el seu moment es va fer el plec tècnic. El tema de la puntuació no li sabria dir ara, si vol en podem parlar en un altre moment, ens el mirem en perfil, però en principi això és una cosa que va passar per mans dels tècnics.